Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríe-le a la vida. El 25N es commemora el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Actualment, la violència contra les dones i les nenes és una de les violacions de drets humans més esteses, persistents i devastadores del món. Acabar amb ella requereix esforços enèrgics per combatre la discriminació profundament arrelada que sovint és conseqüència d'actituds patriarcals i de les normes socials que comporten. Sempre té molt de sentit, però enguany encara més. Penseu que la violència envers les dones es manifesta de formes molt diferents i es manifesta en la seva cara més crua en feminicidis, però també el dia a dia. Amb diverses situacions. De caire psicològic, però que hem de treballar dia a dia, no només avui, sinó dia a dia per erradicar aquesta xacra. Martorell ha fet lectura d'un manifest llegit per la regidora d'Igualtat Belén Leiva i l'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa. Precisament molt dur contra les persones que actuen encara amb aquest masclisme amb diferents formes, reitero. Una tasca que es lluita des del Departament d'Igualtat. El que volem treballar molt és la conscienciació i la sensibilització, com deia l'alcalde, des de l'educació i començant des dels més petits. Treballem amb escoles i amb infància, sempre intentem fer algun espectacle de caire infantil perquè aprenguin des de ben petits què hem de permetre cap a nosaltres i on hem de posar els nostres límits. El lema d'enguany és "Tallem d'arrel les violències masclistes" i la lectura s'ha fet a la plaça de la Vila. Després d'aquesta, la secretària del barri Torrent-de-Llops, Marisol Solís, ha fet lectura de 2 poemes i la Marina Rinaldi, d'Oula, ha fet un record per la dona assassinada a primer d'any a Martorell, que va ser el primer crim masclista de l'any a Catalunya.